Mira, he trobat aquí el ronquillo, aquesta pedra amb aquestes escultures. Sembla, no sé, així per la volta que li he estat fent, que aquesta pedra gran, grossa, s'hagués com tombat, o sigui, com si tota la pedra aquesta part de baix, hagués estat aquí sobre, saps? I enganxada en l'altra, que l'altra també té més escultures, i aquesta les té pel costat. I sembla com si s'hagués descavalcat. I a més, mira, aquí hi ha la roca aquesta, veus? Que sembla com si hagués estat tallada. I és roca, és pedra. Saps? Però és un tall molt, no sé, molt notable. I això ja et dic, sembla que aquesta pedra hagi estat caiguda. O sigui que això, que es veu aquí ara de costat, estigués a la part de dalt. M'explico? Hi ha unes quantes cassoletes, sembla repicades. Aquí també, més cap allà dalt, que no arribo, és aquí. Això també ho semblava, però aquest sembla que sigui més erosionat, més actual, perquè està horitzontal ara mateix. Però això sí que sembla que estigués, o sigui, a la part de dalt, cavalcat a sobre. Saps? Perquè vens per aquí, mira, el que et dic, tens aquesta, no sé com es diu, aquesta escultura, no sé. Suposo que era per emmagatzemar aigua, per poder veure. No sé, és una conclusió que potser és una mica tonta, per part meva. Potser feien servir això per treure pedra, per fer-lo servir per unes altres coses, tipus com dòlmens o menirs, i feien servir l'aigua perquè es congelés, es colés per les esquerdes. Veus? Perquè sembla, això és el que et dic, que sembla que aquesta roca estigui caiguda. O sigui que això anés així cap a dalt, realment, i que aquesta banda d'aquí coincidís més o menys amb aquesta d'aquí. I amb, no sé, aquí igual hi havia alguna pedra o alguna cosa, o també estava, saps? Perquè estava picat, això també. Potser també coincidia amb la part de dalt. I sembla que, ja et dic, que aquesta s'hagi caigut, en trencar-se de la resta de la pedra, s'hagi caigut. I a més és que l'altra banda, ja et dic, coincideix en què això aniria a caure a sobre d'aquella passada allà. O sigui, aquesta és molt xula, A més, ja et dic, té diferents cassoletes, aquestes dues que t'ensenyava abans, i sembla que n'hi ha alguna més. Però és que és molt curiós, està... No sé, segurament no coincideix exactament aquesta banda amb aquesta d'aquí, perquè aquí per lo que sembla hi ha algun tall, o sigui, de roca que faltaria aquí enmig, saps? Fins a arribar a on tocaria aquí, que suposo que és el que deu estar per aquí enmig, la runa aquesta. I al voltant hi ha més roques, i aquí no hi ha... sembla res excavat. No sé, és que es veu maco. Ja m'està començant a ploure, ara un dia i tinc el cotxe a prendre per cul. Llavors hi ha roques que fan cantonada, no sé. I està molt tapat, mira allà, hi ha una altra roca, aquella que surt allà. Anem a mirar-ho. Perquè per aquí dalt n'hi ha més. Això és el Roquet, o no sé ben bé com es diu. Està a Calonja, veus? Més roques. Hi ha moltes roques així a la vista. Hi ha terra que està molt tapat, que a sota no saps ben bé si és més roca. Pues aquí també sembla que hi hagués... Mira, sí, mira. Mira com té aigua. Mira si és útil. Uau! Aquesta no l'havia vist, t'ho prometo, l'he vist quan estava fent el vídeo.
Uau! I mira, hi ha més. Al costat n'hi ha més, com si els haguessin fet i hagués trencat, no sé. Deu estar per aquí per alguna banda. Que no sigui aquesta. Aquesta no, perquè està més cap a dalt. Però... Mira. Això està tallat, això no està forat. No sé. Però mira aquesta i mira aquesta d'aquí. Que aquesta igual està humida, veus encara? Doncs no sé, poder... Era per tenir aigua, si venien per aquí, per poder veure, no sé. En aquella època suposo que no es miraven gaire si havia gaire microbis o era cosa que els hi pogués fer mal. I això, veus, sembla? No sé. Hi ha més roca per aquí baix, però són pedres més petitenes. Mira aquesta, que curiós. L'he trobat casualitat. Però veus el que té, que hi ha... Això sembla com si s'hagués ficat a sobre una altra pedra. Veus que està recolzat a sobre d'una altra pedra, aquesta pedra grossa davant. Bueno, doncs així vaig. Em fico per dins de totes les herbes que trobo. Trobant cosetes d'aquestes que m'encanten. No sé, ja diràs si això és conegut, si aquestes roques són conegudes, que suposo que sí. Que punxa tot això. Avui hem vingut amb pantalons llargs, per això avui no m'agafo les esgarrinxades que tenia l'altre dia. Hi ha roques molt grosses, hi ha paratges. Jo sé que hi ha, per exemple, Sant Vicenç dels Horts, per allà pel Baix Llobregat, una roca que té unes escultures molt xules, que no sé ben bé de quina època són. Mira, t'enviaré les fotos que vaig fer fa 4 o 5 anys, per veure si tu en saps dir alguna cosa, perquè no sé si són bones o no són bones, diguem així, o són neolítiques, o són unes escultures, però són geomètriques. Una sembla que representa el sol, perquè està fet com un cargol així, cargolat, saps? Com un cargol. I està just cap a on surt el sol al solstici d'estiu, o no sé quina història. Clar, des del neolític fins ara ha canviat l'orientació de per on surt el sol, això ja ho sé. Llavors hi ha roques que estan tapades. Mira, aquesta en té una altra, una casorreta d'aquestes. Aquí n'hi ha una altra. No sé realment la finalitat que tenien. Suposo que era la de conservar aigua de pluja per quan venien per aquí, doncs tenir que veure. Clar, tot això està dalt de la muntanya, no està baix. I si no hi havia alguna font natural, mira la roca aquesta tan grossa. Aquí poder hi ha alguna cosa més. I allà, mira. Roca, més roca, més roca. I en aquesta d'aquí, que és la que tinc més a prop, anem a mirar si trobem algun indici d'algo. Ja no ho sé. Bueno, te deixo. Segueixo buscant. Si trobo alguna altra cosa, doncs ja faré foto i te l'envio.
Que vagi bé. Ja ens veurem.